Els ensenyaments superiors de disseny d'interiors són els estudis més alts que hi ha en aquesta disciplina. Els estudis de cicle són 2 anys, són molt pràctics i són relativament curts, i els estudis de grau són 4 anys i tenen un component pràctic, però a més molt teòric. I els alumnes que estudien això acaben fent un projecte final i tindran un títol que els habilitarà per ser interioristes, per dissenyar, per tenir el seu propi despatx de disseny d'interiors. Els grups són relativament reduïts, el màxim de persones per grup són 12 alumnes. Els professors són molt propers, poden estar molt per tu, saben les teves debilitats, diguéssim, o mancances, i aleshores t'ajuden. Tenim bastants encàrrecs reals, de fet en tenim més dels que podem fer, sobretot de muntatges efímers i d'exposicions i d'estants que organitzem des d'aquí, i per tant els alumnes es veuen obligats a entrar en contacte amb l'execució real i amb un projecte que s'acabarà duent a terme. A l'àrea d'interiorisme cada any s'organitzen uns quants viatges. El primer any vam anar a Tòquio, després vam estar a París, a Nova York, a Chicago, també vam anar a Suïssa, a Vitra, a Copenhaguen, a Oslo, i això et dona l'oportunitat de veure obres de molts artistes diferents, a part molts materials diferents, com a cada país els utilitzen. I els professors que tenim aquí a l'escola, la gran majoria tenen despatx professional fora. Per tant, vol dir que combinen la feina exterior, per tant, una feina real, que estan com una mica més al dia, diguéssim. A l'Escola d'Art m'ha ofert poder fer pràctiques en un estudi petit, on he pogut realment aprendre molt. I l'altra cosa a tenir en compte és el preu d'aquests estudis. Estudiar aquí és relativament econòmic. És econòmic en 2 sentits. Primer, perquè els estudis són econòmics, el preu és públic, i a més, viure en una població com Olot també és més econòmic que viure en una ciutat gran com Barcelona.